m'aixeco al matí pensant què faré aquests propers anys i quins estudis tindré, com faré, on aniré. Fem molt de llibre, fem molt de saber parlar, fem molt d'escriure, fem molt de matemàtiques, però realment ens ensenyen com està el món avui en dia, ens ensenyen què passa. Hem heredat un món del segle XX, on l'hem fet funcionar amb energies que contaminen, que s'esgoten i que posen en perill la supervivència humana sobre el planeta. Tothom mira per individualment. Jo crec que generalment no predomina una visió del conjunt. Hem de plantar 3 llavors en aquests moments urgents, no? Confiança, entusiasme i coratge. Tendría que haber una formación de profesores para que ellos puedan educar y no hacer lo que están haciendo ahora. Realment les coses no són tan blanques o negres, sinó com les veiem, i depèn una mica de com les veiem i podem cultivar una mirada diferent. Improvisant per tota aquella joventut que té inquietud per saber què passarà demà. Tu seràs tu, jo seré jo, però tu cerca la llibertat. No només la capacitat intel·lectual, sinó la capacitat empàtica, la capacitat de connectar amb el món físic, connectar amb els companys, connectar amb el seu propi cos, o sigui, descobrir com ens anem connectant amb les diferents realitats, ¿no? Podemos, por fin, idear algo en el que quepamos todas las personas, frente a la exclusión que domina en lo que hasta ahora hemos estado inmersos. La part més difícil ja està feta, i que ara falta la part més fàcil, que és aquella, saber-nos repartir una mica entre tots la riquesa. ¿De qué forma yo puedo dar lo mejor de mí, disfrutando de hacerlo? Porque eso va a ser un beneficio para mí, pero además eso va a ser el mejor regalo que yo le puedo dar a los demás, a la sociedad.